Castalla enguany fa un passeig per... Més que fer un passeig bé des de la prehistòria, estan els tres dies passejant i ensenyant-li a la gent quines coses han passat des de que els primers prehistòrics es van agrupar per formar la primera comissió de falla, una escena que tenim en la cara de davant, i estan els tres dies en el que estarà representat per un nano que és devorat per les màquines infernals actuals, com puguen ser els ordinadors i qualsevol artilugi informàtic, no? Entonces, des de aquest primer arranc en la prehistòria fins als nostres dies han passat un munt de coses que anem a contar-les en clau de resum. És com allò de les esos programes de televisió que diuen què passó en el any tal. En el any tal se descubrió, se inventó, passó, ocurrieron estos eventos, pues així va estar cada època de la història, no? Tindrem passejos per la prehistòria, tenim passejos per la era de les arts, per la era de les llibertats, una escena molt divertida que està en la cara de darrere de la falla. És una falla que des d'un principi fins a un final vol que no siga meua, o sigui, vull que no siga meua, vull que siga de la gent que la visite, que puja, que entre, que toque, que es faci fotos, que siga d'ells. És la meva pretensió en guany, que la gent quan se'n vagi del Pilar se'n vagi en l'ànim de que jo estic en ells i és un motiu perquè ho pugui fer feliç. Conta'm la història de la xica del cotxe, la de la bufanda. Isadora Duncan, ella també va ser una d'aquestes coses que va canviar la història de la gent. Ella es va baixar de l'escenari, es llevar el tutú i començar a dansar lliurement per els teatres i va innovar això, la manera de ser més lliure en la dansa. Molt bé, moltes gràcies.